Una petita explicació. Aquesta poesia és la primera poesia del meu tercer treball poètic i he començat a fer-la aquest any i aquesta primera és específicament per Sant Jordi i les altres poesies que siguen a aquesta poesia és el significat complet de l'obra que està escrit que vol dir les coses a imatge de l'home i a l'home a imatge de Déu. Els àngels i el laúd, alegoria de la fidelitat. Entre l'ànima i el versus, dos dansa el laúd, las poesías y la flor. En fraternidad beneida, fidel armonía es la virtud tendra del cor. Àurea, ve la cantata, considera aquest matí, ple en primavera, fecunda en blat la terra i acull la bondat, raó de la plenitud divina. Recita la fe el laúd, afables els adajos davant de tu, veu bella, i entre els olis esfumats reposa esplèndida la cultura pau en els quadres. Canta amb l'ànima, veu bonica, beneix la natalitat, el fruit de l'amistat. Cantin esplendorosos els àngels, amb la brisa i el plugim, versos de la bondat. Prenen els àngels les poesies i canten contrapunt, fidels amb l'instrument. Rimen en cordes la victòria, amb tendresa idíl·lica i a la bèstia el turment. Els àngels, somriu, radiant criatures, i amb el blat veniu a jurers de l'amor. Canteu, tendres i embellides, poesies junt al laúd, la música i la flor. Acolliu la fidelitat, que resplandeix al coro de pares, fills i raó. Loeu plens de polifonia, que s'ha concebut en glòria, el fruit en devoció.